Aquestes són algunes de les imatges que s'han fet durant la inspecció que l'Ajuntament ha fet aquesta matinada als trasters ocupats de la Torre del Cogoll per determinar possibles causes de desallotjament. La policia local, diferents serveis municipals com Benestar Social o Habitatge i l'Agència Catalana de l'Habitatge, titular d'aquests pisos de protecció oficial mataronins, han accedit aquest dimecres de matinada a aquests espais que han generat múltiples queixes entre el veïnat de la zona. Les possibles causes per desallotjar els espais podrien ser la insalubritat o la condició d'infrahabitatge. El que hem tingut aquesta matinada és una inspecció que és molt completa de tots els departaments implicats i que ens aportarà la base per poder impulsar aquests procediments administratius d'infrahabitatge que tenen com a conseqüència el desallotjament fins que el propietari subsani o posi les solucions a la problemàtica que per part de l'Ajuntament s'assenyalin en aquests informes. Hem pogut fer la constatació que dels 98 trasters que n'hi ha, 4 estaven ocupats, hem pogut fer les identificacions. Amb aquesta inspecció, l'Ajuntament inicia el procés per efectuar el desallotjament que espera que pugui ser una realitat abans d'acabar aquest mes de setembre. Un cop s'hagi desocupat els 4 espais, Benestar Social determinarà la resposta que cal donar a les 7 persones que fa uns mesos que malviuen en aquests trasters. Esquerra Republicana i Vox porten al ple de setembre la conflictivitat que estan generant les ocupacions dels trasters de la Torre del Cogoll. Totes dues formacions demanen explicacions al govern sobre les actuacions previstes per resoldre la situació en aquest bloc del Pla d'en Boet. A Mataró està començant a ocórrer que hi ha algunes persones que viuen el que podíem anomenar com infrahabitatges. Ara, en aquells blocs, ja hi ha algunes persones que viuen amb trasters, en alguns casos amb menors, i això passa perquè no hi ha prou disponibilitat d'habitatge a la ciutat per a aquelles persones que ho necessiten. Això crea uns greus problemes de seguretat en aquells blocs i també a tot el barri. Volem explicacions per part del govern de quines accions estan fent per donar habitatge a aquestes persones que ho necessiten i també a nivell policial quins controls es realitzen en tota aquella zona per mirar d'atenuar aquesta sensació d'inseguretat i de risc que hi ha al voltant. Portem sobretot un prec sobre la plaça del Cogoll amb Sant Cugat, i és que ens vam poder reunir amb els veïns d'aquella plaça i ens comenten la gran problemàtica que porten visquent durant molt de temps amb els pisos que estan llogant de manera il·legal i fraudulenta, els trasters, fins i tot balcons, places de pàrquing, perquè altres persones hi visquin amb totes les problemàtiques que això els ha comportat, com per exemple la venda de drogues, les baralles inclús amb armes blanques, la brutícia. I hem vist que fins que Vox un altre cop no s'ha preocupat per un tema, el govern municipal no actua. Llavors, en aquest ple demanarem explicacions i sobretot demanarem que s'actuï i es tanquin tots aquells habitatges que no estiguin complint amb la normativa. Les ocupacions en aquest bloc de la Torre del Cogoll venen de lluny. L'any 2022, l'Agència Catalana de l'Habitatge va fer públiques les dades que fins a 30 dels 98 habitatges del bloc protegit, al costat de la comissaria dels Mossos d'Esquadra, han arribat a estar ocupats en algun moment. Una situació que fa anys que ha generat conflictes i mobilitzacions veïnals. Els pisos que la Generalitat, a través d'Incasòl, va construir l'any 2009 han patit diversos episodis d'ocupacions. Algunes d'elles han obligat a l'Ajuntament i la Generalitat a intervenir, com va ser el cas als anys 2015 i 2022.